Anem al 3.2, anem a resoldre equacions de segon grau que tinguin aspecte ax al quadrat més bx igual a 0. Aquest tipus d'equacions de segon grau, aquí en tenim un exemple. Fixeu-vos que de moment aquesta equació d'aquí no s'assembla gens ni mica a aquesta d'aquí, per tant hem de treballar una miqueta. Com que tenen denominador diferent, 2 i 4, traiem denominador comú, que en aquest cas el mínim comú múltiple seria 4. 4 dividit entre 2 donaria 2, que multiplica aquesta expressió d'aquí, de manera que ens quedaria menys 2x i 3 per 2, que donarien 6. Ara podem multiplicar per 4 els dos costats de la igualtat o eliminar els denominadors i ens quedaríem amb la part de dalt i agrupem tot en un costat de la igualtat per primer de tot determinar quin tipus d'equació tenim. En aquest cas ho passaré tot a l'esquerra. Això passaria negatiu, això passaria positiu i això passaria negatiu a l'altre costat, aquí ho teniu, de manera que 6 menys 6 ens donarien 0 i menys 2x més x ens donaria menys 1x. Arribaríem a una expressió d'aquest estil, que ara ja sí és calcada aquesta d'aquí. Fixeu-vos que tenim x al quadrat, tenim x, però no tenim terme independent, i aquestes equacions d'aquí es resolen traient factor comú de la x. És a dir, posarem x par i obrirem un parèntesis. Aquí ho tenim. Per què he de multiplicar x perquè em doni menys 2x al quadrat? Per menys 2x. Per què he de multiplicar x perquè em doni menys x? Per menys 1. Fixeu-vos, evidentment, que x per menys 2x ens dona menys 2x al quadrat i que x per menys 1 ens donaria menys x. Si volem anar ràpid, traiem una x al davant i és com si traiéssim una x d'aquí i una x d'aquí per obtenir aquest valor d'aquí. Molt bé, arribem a aquesta expressió d'aquí, que és prima germana de l'anterior, però que ens permet trobar les solucions de manera ràpida. Perquè un producte ens acabi donant com a resultat 0, un dels seus factors ha de valer 0. La primera possibilitat és que sigui x qui valgui 0 i amb això ja tindrem la primera solució de l'equació, és a dir, x igual a 0 serà sempre solució d'aquest tipus d'equacions d'aquí, i la segona solució l'obtindrem igualant el parèntesis a 0, és a dir, la segona possibilitat és que aquest factor d'aquí valgui 0 i per tant igualem el parèntesis a 0. Ens quedarà una equació de primer grau que podem resoldre. Aquest 1 menys 1 passaria positiu aquí i aquest menys 2 passaria dividint, amb la qual cosa les solucions de la nostra equació de segon grau serien 0 i menys 1 mig. Torno a repetir, traiem factor comú de la x, expressem x par i aquí ens quedaria una x menys, per tant menys 2x, i aquí una x menys, per tant menys 1. Primera solució, que la x valgui 0. Segona solució, que l'interior del parèntesis valgui 0 i resolem l'equació de primer grau. Doncs fins aquí la resolució d'equacions de primer grau del tipus ax al quadrat més bx igual a 0. Espero que us serveixi i al proper vídeo parlarem de les equacions completes.